Obrim el bloc cultural amb anuncis que són pel·lícules o curtmetratges i actors que anuncien, entre altres, cervesa. Aquest any, Dakota Johnson, dirigida per Alejandro Amenábar, protagonitza un dels anuncis de l'estiu. TV3 ha pogut parlar amb l'actriu i el director del curtmetratge. Fins ara, per veure l'integrament, cal connectar-se a internet. Però dijous, els 12 minuts íntegres es podran veure després del Polònia. TV3. Els anuncis de cervesa a peu de platja, a més d'inaugurar gairebé oficialment l'estiu, ja són tot un gènere en si mateixos. I cada cop és més habitual que s'encarregui a primeres espases rodar-ne les campanyes. Jaume Balagueró amb Bolldam, Juan Antonio Bayona amb Sant Miguel i Alejandro Amenábar fent brillar la noia estrella de l'anunci, Dakota Johnson. Me llamo Dakota Johnson. Ella, que va protagonitzar el tòrrid fenomen 50 ombres d'en Grey, ara ha trobat química mediterrània i calmada amb Kim Gutiérrez. Qui ha estat dominant i qui submís? I'm the dominant, for sure. And I'm happily submissive. Neta de tota una Tippi Hedren, filla de Melanie Griffith i Don Johnson, i molts anys amb Antonio Banderas com a padrastre, l'actriu du la interpretació als gens. I grew up on film sets and I grew up around incredibly artistic and talented people, not only my family but friends of theirs. Having the creative lifestyle just made sense to me. Per Amenábar ha estat un parèntesi insòlid, endinsant-se per primer cop en la comèdia. Este es el tipo de historia que yo no acostumbraría a tratar en haciendo una película. Casi diría que es el último. Este y el género bélico, yo creo que son los dos últimos que trataría. A l'octubre s'hi tornarà al seu cine de gènere, sotmetent a una regressió terrorífica Ethan Hawke i Emma Watson. Un thriller psicològic i sobre com sobreponer-nos al miedo per poder actuar.